A dia d'avui la situació de les famílies segueix sent molt greu. Seguim amb famílies que estan a l'atur, que es troben en situació d'atur, altres que no han estat rescatades de l'ERTE i en situació molt greu pel que fa a l'habitatge. Hi ha moltes famílies pendent d'un desnonament. Seguim fent cada tarda el reforç educatiu, les activitats socioeducatives i garantir a tots els nostres nois i noies un berenar de qualitat i saludable. Aquest any, més que mai, estem garantint l'accés a dispositius electrònics, a més d'una formació en TIC perquè puguin dur a terme les seves tasques del dia a dia de forma autònoma. Aquestes festes són difícils per tothom, però des del Casal dels Infants creiem que la millor manera de protegir aquesta il·lusió és garantir els drets dels nostres infants i els nostres adolescents.